L'hoquei Bigues de Bernat Post continua la seva progressió ascendent i aquest divendres es va imposar al Palafrugell per 6-4 en una exhibició de solidesa defensiva. Tot i els 4 gols encaixats, els biguetans van jugar a un gran nivell, demostrant que li estan prenent la mida a la categoria. Sí, aquí a casa hem de guanyar tots els partits. No donem mai, encara que la nostra classificació a la Lliga estem en posicions de baix, nosaltres sortim a guanyar tots els partits i aquí a casa encara més. Però és que portem molts dies treballant bé, el que passa que també al principi la mala sort, aquells rebots que sempre són al revés, no entren. I bueno, portem 4 partits ja sense perdre, 2 empats, 2 victòries, aviam si ara realment comencem a mirar cap allà on volem. El Palafrugell s'avançaria al marcador al minut 20 amb aquest gol de Marc. 5 minuts després, però, Mundó culminaria aquesta acció d'atac biguetana per posar les taules al marcador. L'intensitat del joc augmentaria i només un minut després, Joan tornaria a col·locar per davant els visitants. El Bigues, però, no es va arrugar i va continuar apretant en atac. Just abans del descans, Pelaó posaria l'empat a 2. Un primer temps on destacaria l'actuació sota pals del porter Javi Barranquero. Portem, jo crec que des del partit d'Igualada, des de fa 5 jornades, amb una molt bona línia de joc. I avui jo crec que la clau ha sigut confiar en com estem jugant últimament, perquè hi ha hagut 2 situacions difícils en el partit. A la primera part, amb el 0-1 i amb el 1-2. I tot i això hem seguit amb la mateixa filosofia. Crec que els jugadors han assimilat i comencen a confiar molt en el que estem fent i els resultats comencen a arribar. A la represa, l'entrada d'Albert Bou donaria consistència a l'atac biguetà. Xiqui Carmona establiria el 3-2 al minut 35. Serien els millors moments d'un Bigues volcat a l'atac i que controlava les embestides del rival. Berruezo al 38 i Mundó al 40 donarien una còmode avantatge als de Bernat Bosch. Durant escurçaria diferències al minut 45, però el Bigues no va retrocedir ni un pam i al 46, de nou, Mundó establiria un 6-3 que deixava el partit vist per sentència. Al minut 48, Durant tornaria a escurçar l'avantatge biguetana, però el resultat ja no es mouria i el Bigues sumaria una important victòria a casa. Albert Bou, molt actiu en aquest segon temps, explicava així les seves sensacions després d'enfrontar-se al seu ex-equip. Home, jo vaig començar a jugar a hoquei allà i aviam, són molts anys, he estat sempre allà, com aquell qui diu, i la veritat és que sí, són records macos tornar a jugar amb el teu ex-equip. És raro, sempre es fa raro, tot i que ja he jugat 2 cops, però es fa estrany, sempre és... És allò de veure i dir, hòstia, encara t'hi veus, saps? No sé com explicar-me. Però bé, bé, molt bé. Una victòria que manté el Bigues 12 amb 14 punts, fora de la zona de perill i en la clara línia ascendent. L'equip porta 4 jornades invicta i està demostrant que ha arribat a Nacional Catalana per quedar-s'hi.